Quebec és una companyia, una empresa nascuda a Igualada a inicis del 2009. Ens dediquem a dissenyar, fabricar i comercialitzar una completa gamma de màquines de fitness per gimnàs per utilitzar exclusivament dintre de la piscina. 4 anys després, exportem el 95% de tota la fabricació. Tot això ha estat possible gràcies a un equip de persones, a l'equip propi i un soci tecnològic, que és Tallers Trevi, que gràcies a la seva part d'innovació i fabricació estem en el camí que nosaltres ens havíem marcat i és el nostre llibre de ruta. Per ajudar a la nostra internacionalització, hem estat dins del programa NexPipe, un programa molt important de suport a l'exportació de la Cambra de Comerç. Ens segueix ajudant amb certificat, amb formació i amb documentació i informació de països en els quals no coneixem i volem estar presents. També ha sigut molt important comptar amb una delegació de la Cambra a Igualada, on estem nosaltres, perquè la proximitat és molt important. Si vols solucions per a la teva empresa, fes-te soci del Club Cambra. Nosaltres ja en som.